Què tal? Bona nit. Benvinguts als informatius de SAP. En la jornada d'avui anem a tractar notícies sobre societat, obres públiques, cultura i festivitats. Avui és dimarts, és de 9 de novembre i comencem amb les següents notícies. L'Ajuntament de Castelló continua en la seva aposta per l'habitatge digne i és per això que ha tret al carrer l'Oficina Municipal d'Habitatge mitjançant una unitat mòbil, que estarà disposada en diferents espais de la ciutat durant les pròximes dues setmanes. A la comarca dels Ports ahir va tindre lloc a Morella un incendi en la planta baixa d'una casa situada a la placeta de Tarrascons. Tot apunta que l'incendi va estar provocat pel curtcircuit d'un electrodomèstic. Alacant ha inaugurat aquest dilluns la primera edició de l'Alacant Gastro Festival, en un acte que ha tingut lloc a la Casa del Mediterrani i amb una taula redona en la qual s'ha posat en valor la gastronomia local com a atractiu turístic. Des de divendres i fins aquest dilluns, la Vall d'Albaida i les comarques veïnes han gaudit d'una nova edició de la Fira d'Ontinyent, un esdeveniment que ha rebut milers de visitants en una edició que han qualificat com la més completa i inclusiva. Comencem aquest informatiu a Castelló, on l'Ajuntament continua amb la seva aposta per l'habitatge digne. És per això que ha tret al carrer l'Oficina Municipal d'Habitatge mitjançant una unitat mòbil que es disposarà en diferents punts de la ciutat durant les pròximes dues setmanes. L'Oficina Municipal de Vivenda de l'Ajuntament de Castelló ofereix diferents recursos per a facilitar i garantir el dret a la vivenda digna a la ciutat. A hores d'ara s'estan gestionant 221 vivendes socials i s'estan fomentant les ajudes al lloguer i la reforma de vivendes, orientació i suport legal, entre altres alternatives. La regidora de Vivenda, Maria Jesús Garrido, ha explicat en què consisteix la nova iniciativa de l'Oficina Municipal Ambulant i els punts on s'instal·laran. Pues mira, la Oficina Municipal de Vivienda, dentro del Ayuntamiento, trabajamos para dotar a esta ciudad de las viviendas que realmente necesita, porque en este momento tenemos 227, pero tenemos una lista de 300 familias demandando vivienda, con lo cual el punto más importante es adquisición de vivienda, garantizar ayudas para el alquiler social, confeccionar una bolsa de viviendas a un precio no superior a 300 euros, un programa muy ambicioso y de mucho trabajo, acabamos de empezar, pero este, la Oficina de Vivienda Rodante, es el primer proyecto, la información. Sabemos que a pesar de que se publicita en prensa y en radio todas las promociones y todos los eventos que tenemos previstos, sabemos que eso no llega al gran público absolutamente, pues vamos a estar en 7 puntos diferentes de la ciudad. Si quieres te doy el listado de los sitios donde vamos a estar. Pues mira, estaremos aquí en Huertos Hogueros 2 días, hoy y mañana. En la Plaza Sebastián Elcano del Grao el día 20 y el 21. En la Plaza del Casal Jove el día 22. En la Plaza Vilanova de Alcolea los días 25, 26 y 27. En la Plaza de España el día 28 y 29, en la calle Rafa Lafena los días 2 y 3 y en María Agustina los días 4 y 5. Ese será ya el último día y estaremos para informar a la ciudadanía todo aquello que necesite en cuanto a ayudas sociales, en cuanto a ayudas a la vivienda, incluso en ayudarles en cualquier información que puedan necesitar. Així mateix, Garrido ha detallat algunes de les ajudes que poden aconseguir els veïns castellonencs. Pues mira, es que venimos de épocas de poca acción. En el 2015 estaba absolutamente abandonado el tema de viviendas. Se desconocía cuántas viviendas, cuántas estaban ocupadas, por quién estaban ocupadas. Y en la anterior legislatura hicieron un trabajo que hay que poner en valor y es identificar a todas las personas a través de los jornales de vila, identificar a las familias que estaban en cada una de ellas. Ahora ya sabemos quién le corresponde estar, a quién no le corresponde estar, las actuaciones que empezaremos a hacer de inmediato, se van a rehabilitar las viviendas sociales también. Mira, todo aquello que sea fomentar la vivienda, después de 8 años de estar trabajando en lo que respecta a esta regidora,
única y exclusivamente con respecto a la vivienda, sé cuáles son los objetivos que necesitamos y estamos determinados a que en esta legislatura tenemos que tener prácticamente lo básico llevado a cabo. Bueno, poco a poco, pero con mucha ilusión, mucho tesón y muchas ganas. Desde l'Ajuntament pretenen la compra de vivenda pública amb l'objectiu de comptar cada vegada amb un nombre més gran de vivendes que puguen destinar-se al lloguer social. També Castelló ha presentat el seu programa d'activitats per al proper dia 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència Masclista. Més de 1.000 persones s'han involucrat en la preparació d'aquesta jornada que té com a objectiu visibilitzar aquesta lluita. Amb motiu del 25 de novembre, el Dia Internacional d'Eliminació de la Violència contra les Dones, l'Ajuntament de Castelló ha preparat un gran nombre d'activitats per a visibilitzar la lluita de les dones. Més de 1.000 persones s'han involucrat en la preparació de tots els actes previstos. La regidora de Feminisme, Verónica Ruiz, ha explicat en què consisteix la Plataforma per la Igualtat. Sí, la Plataforma per la Igualtat es va crear ja fa anys i és un cúmul d'entitats i associacions que treballen per la igualtat i pels drets de la dona, no només en dues dates concretes a l'any, que són el 8 de març i el 25 de novembre, sinó durant tot l'any. Aquesta plataforma no només són teixit associatiu, tot el teixit associatiu que li ve de gust participar, sinó a més sindicats i institucions públiques com Ajuntament de Castelló, Universitat Jaume I i enguany ja també la Diputació Provincial. Des del consistori han insistit en el fet de que amb els drets no es negocia i no cal donar ni un pas enrere. Vull destacar tots els actes, perquè tots i cadascun d'ells són importants, tant en els que fem en el teixit educatiu com les que fan les associacions a través de conferències, mitjançant tallers de teatre. Parlen de micromasclismes, parlen de masclisme, parlen de violència de gènere, parlen de drets de les dones, parlen d'una xacra social que no se pot portar mai de la vida a un lloc de dintre d'una casa únicament. És una xacra social i, per tant, vull destacar-los tots, no només el que fa l'Ajuntament amb Mullat el dia de la violència de gènere, no? Sinó absolutament tots. A més, enguany el taller que ha presentat l'Ajuntament ha participat més de 1.000 persones de 30 col·lectius diferents de tot el teixit municipal i per tant se tenen que destacar totes les activitats que fan institucions i associacions. El feminisme no és una moda. Les persones que diuen això és probablement perquè no tenen consciència o noció del llarg camí que porta el feminisme al llarg de la història. El segon moviment diuen que és el moviment dels 60. Jo no sóc una experta feminista, però sí que sóc dona i sóc feminista, efectivament. No és una moda, ni és un anar en contra de... És simplement una lluita pels nostres drets, pels nostres drets. Volem igualtat entre dones i homes, ni més ni menys. La pujada de l'extrema dreta que atenta contra el feminisme, acusant-nos de feminazis o d'embristes, o dient altres tipus de salvatges i que pareix que ens volen portar a les cavernes i que... En fi, espere que no tinga una repercussió directa amb l'increment de la violència de gènere. El que sí que tinc molt clar és que sí tindrà una repercussió directa en el masclisme, que tant de bo no desemboque mai de la vida en la mort d'una dona. I per tant, enfront sempre es tindrà a nosaltres, a les dones, als col·lectius de dones, a les feministes, que no pensem fer ni un pas enrere pels drets de les dones. Enguany, per primera vegada, la Diputació de Castelló s'ha unit a commemorar els actes amb l'il·luminació violeta de l'edifici públic, l'entrega de premis a un concurs de redacció d'esta temàtica i el Teatre Fòrum Com Quedem en la plaça de les Aules. Avui comencen a Castelló unes jornades d'agroecologia i alternatives socials d'habitatge que finalitzaran el dimecres 4 de desembre. L'Ajuntament de Castelló presenta les jornades Construint i alimentant alternatives que s'inicien este dimarts de 9 de novembre i durarà les pròximes dues setmanes. Unes xerrades que versen sobre models de gestió de vivendes socials, la bioconstrucció o l'emergència climàtica. Fernando Navarro, regidor de Transició Ecològica, destaca alguns dels actes que es realitzaran dins del marc d'estos tallers. Sí, les jornades Construint i alimentant alternatives són unes jornades per a posar en valor alternatives de vida a nivell alimentari i a nivell d'habitatge i anem a raonar i a escoltar a actors de la societat civil parlant sobre noves formes de sobirania alimentària i d'accés al dret a l'habitatge, ja sigui mitjançant cessió d'ús i també quant a les dinàmiques alimentàries, canals, curs de comercialització i productes de la nostra zona que ens demostren que som capaços de tindre unes formes de vida més sostenibles.
Amb aquests esdeveniments es pretén potenciar i incentivar dinàmiques alimentàries i d'habitatge sostenibles. A la comarca dels Ports, ahir va tindre lloc a Morella un incendi a la planta baixa d'una casa situada a la plaça dels Tarrascons. Tot apunta que l'incendi va estar provocat per un curtcircuit a un electrodomèstic. Fins aquí s'han desplaçat les dotacions que han treballat ràpidament per sufocar les flames provocades per llenya emmagatzemada en uns mobles propers a la nevera de l'habitatge. Alguns dels efectius d'extinció traslladaven a aquest mitjà que la causa més probable d'aquest aparatós incendi és que s'hagi provocat un curtcircuit a aquest electrodomèstic. El foc ha afectat al complet la planta baixa de l'edifici. En el moment de l'incendi no hi havia ningú a l'habitatge i tampoc s'han produït danys estructurals. Incidents com aquests es recorden la importància que té el fet de poder comptar amb servei de bombers. Dins de les Jornades d'Igualtat de Morella, el diumenge el Teatre Municipal va acollir la representació teatral Me quiere, no me hiere, que va estar a càrrec de la companyia El Terral. Me quiere, no me hiere es tracta d'una obra que passa del drama a la comèdia per tal de mostrar la vida de diferents personatges que reben tan bons com maltractes. Basada en fets reals, el missatge no és d'altre que fomentar la igualtat. Pues es un espectáculo teatral que gira en torno a la violencia de género. Utilizamos el teatro como herramienta para la prevención de la violencia de género y proponemos un viaje desde los malos a los buenos tratos, un viaje teatral en este caso, para tratar de sensibilizar al público. El títol és una referència a la famosa acció de desfullar la margarida amb la frase «Me quiere, no me quiere». Tot i això, amb aquest títol, es pretén llevar protagonisme a l'amor romàntic i apostar per una relació d'igualtat. És una referència evidente a que, bueno, hay que deshojar la margarita, pero diciendo un poco las palabras más adecuadas, ¿no? Y tratar de convencer y de decir que en el amor no todo es romanticismo, sino que hay que dejar las cosas claras para que vivamos y convivamos en una relación de igual a igual entre hombres y mujeres, claro. La companyia El Terral naix a Màlaga amb 5 anys de recorregut sobre els escenaris amb propostes teatrals de diversos gèneres i estils. Una de les principals característiques d'aquesta companyia és la seva especialització en el teatre de contingut social, concretament en la igualtat de gènere. D'aquesta manera, el teatre se suma com a una altra eina de visibilitzar i fer conscient al públic d'aquesta problemàtica que es troba en la vida quotidiana. El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, va visitar divendres la localitat de Peñíscola per a reunir-se amb l'alcalde Andrés Martínez i subscriure un conveni de col·laboració enfocat al cinema i al turisme. El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, va visitar divendres la localitat de Peníscola, on es va reunir amb l'alcalde Andrés Martínez. Durant la trobada, es va subscriure el conveni de col·laboració per a realitzar el pla de promoció del producte cinematogràfic de turisme de Peníscola i de la Comunitat Valenciana. Com sabeu, en els últims anys hem buscat crear nous productes i Peníscola de Cine, o l'enfoque que li donem al món cinematogràfic, per a poder captar, per a poder fer que productores es fixen en Peníscola. Este cap de setmana mateix hi ha un rodatge a nivell de menut, però que se fa en la població, i a part tot allò que han fet durant els últims anys o s'ha fet en la població, des de que la primera pel·lícula es va rodar en 1913, puguem ficar-ho en valor. Pense que este conveni expressa també la dinàmica i la voluntat de Peníscola de malgrat, no? Vull dir, en l'acumulació d'atributs turístics que teniu, sol, platja, història, castell, un relat, un sector, el que és una manera d'haver ajudat a la construcció d'esta imatge, d'esta projecció, el tema del cinema, articular tot el llegat històric, tot el relat que teniu en base a des de 1913, no? Que comentava Andrés, la primer rodatge, fins a avui, pues, transformar tot això en un producte modern, competitiu, que ens ajuda a desestacionalitzar, a diversificar-nos, a incrementar també la rentabilitat, perquè el target de públic guiat per una inspiració de viatge cultural en este diguem, diversitat de productes i de anclatge en la cultura, en el patrimoni, me pareix una acció absolutament audaç, innovadora, que nosaltres estem encantats de poder ajudar.
Continuem a Alacant, on aquest dilluns s'ha inaugurat la primera edició de l'Alacant Gastrofestival, en un acte que ha tingut lloc a la Casa del Mediterrani i en el qual s'ha posat en valor la importància de la gastronomia local com a factor d'atracció turística. El primer Alicante Gastrofestival ya está aquí, una nueva iniciativa para que los alicantinos disfruten de la gastronomía y de nuestra despensa mediterránea. En una semana enclavada en un mes que habitualmente nos da miedo salir. Alicante tiene multitud de restaurantes y de oferta interesantísima para que no nos quedemos en casa. Por ello han organizado un programa, según ellos, muy interesante e intenso y lleno de actividades programadas desde Casa Mediterráneo, Mercado Central, hasta el Museo del Agua o la Plaza del Ayuntamiento. Para que, aunque haga frío, aunque nos dé pereza, salgamos a la calle a disfrutar de la gastronomía. Otro de los objetivos de esta semana gastronómica es atraer, como otras muchas veces, al turismo. Pero no solo por el tipo de alimentación que tenemos el privilegio de tener en nuestra terreta, sino también por la calidad de esta. Y de hecho, la gastronomía empieza a ser una razón importante a la hora de elegir nuestro destino cuando decidimos dónde pasar las vacaciones. En Alicante, la Asociación de Restaurantes de Alicante, ARA, que organiza Alicante Gastrofestival, lo que pretende es poner en valor la calidad de la restauración alicantina y exportarla. Más de 20 actividades en total, abiertas al público y completamente gratuitas, que se podrán disfrutar durante toda la semana del Gastrofestival. Como catas, talleres, show cookings, masterclass, talleres para niños, visitas guiadas, un show cooking en la Plaza del Ayuntamiento el próximo sábado de arroces alicantinos con 5 referentes de restaurantes arroceros alicantinos. Una gran cena benéfica pondrá el broche final. Se realizará en el restaurante Dársena y 9 cocineros cocinarán, harán un menú entre todos. Un menú que además ayuda a dos asociaciones sin ánimo de lucro, la Sal de la Tierra y la Prosperidad. Y no será el único a degustar, también contarán con menús a 4 manos de la parte de 6 chefs de Grecia, Croacia, Francia, Italia, Israel y el Líbano. També a Alacant s'ha celebrat el segon congrés d'intel·ligència artificial, un esdeveniment en el qual s'ha posat damunt la taula l'objectiu d'aquesta província en convertir-se en un referent del sector. Se ha realizado el segundo congreso de inteligencia artificial en Alicante, con el objetivo no de que Alicante encaje en dicha inteligencia, sino que la lidere. Yo creo que ha llegado el momento en el que nos hagamos mayores y creo que ha llegado el momento también en un campo como el de la estrategia digital, que no es que sea el futuro, sino que es la obligación del presente, en estos momentos nos obliga a ser ambiciosos, nos obliga desde la humildad a luchar por las más altas cuotas. Algo está pasando en Alicante, algo está ocurriendo en Alicante, pero no, afortunadamente, no liderado por la administración, no liderado por los políticos, sino por el sector empresarial, sino por nuestras startups, por nuestros emprendedores, que son los que al final generan empleo, que es lo que buscamos todos. Por su parte, comenta Amazon que las administraciones deben apoyar, pero que los verdaderos protagonistas son aquellos que consiguen generar empleo. Aún así están promoviendo espacios, burocracia cero y las máximas facilitaciones en investigación y avance. Y en un momento en el que tenemos ciertos nubarrones económicos a la vuelta de la esquina, es importante que estemos bien posicionados. Eso es lo que estamos intentando de manera conjunta, sin ningún tipo de color político, Generalitat Valenciana, Diputación Provincial y Ayuntamiento de Alicante con Alicante Futura. Por tanto, lo que vamos a seguir desarrollando es nuestros servicios, nuestras herramientas. En la propia Diputación sabéis que estamos trabajando con la digitalización en los servicios a los municipios, estamos trabajando en medidas como la ciberseguridad, estamos trabajando en un CPD propio para que puedan tener acceso a esa estrategia digital y a un mejor servicio los pequeños municipios, pero somos parte de un engranaje. No creáis que queremos ser protagonistas de nada ni liderar nada. Lo que queremos hacer es apoyar al verdadero talento que tenemos en Alicante. Muchos de los ponentes del Congreso y muchas de las novedades que están saliendo al mercado las está proponiendo gente alicantina. Con tecnología de Alicante, con investigación y con innovación alicantina. Eso es un orgullo y por eso empezamos a poder decir ya, con cierta, no sé si falta de modestia, pero desde luego con mucho orgullo, que empezamos a ser una referencia en la estrategia digital a nivel global. Un congreso que además contará con un showroom, un espacio para que empresas, grupos o equipos puedan exponer sus proyectos relacionados con la inteligencia artificial. One Million Bot es una empresa de inteligencia artificial. Hacemos asistentes virtuales para diferentes áreas, empresas, instituciones públicas,
diferentes proyectos con objetivos conversacionales muy distintos. Lo que hemos desarrollado es una tecnología de inteligencia artificial que imita al oído humano. Es capaz de reconocer los sonidos del entorno y enviarlos de forma visual y accesible a personas con pérdida auditiva. En Villectiva trabajamos sobre todo en soluciones de análisis de vídeo y de inteligencia artificial, proporcionando soluciones a empresas para hacer de esos vídeos que ya tienen, de esas cámaras de seguridad, extraer información e inteligencia. La asistencia al evento es completamente gratuita y han sido más de 1.200 personas las que no han querido perdérselo, entre ellas muchas de las empresas instaladas en el Distrito Digital de Alicante. Desde divendres i fins aquest dilluns, la Vall d'Albaida i les comarques veïnes han gaudit d'una nova edició de la Fira d'Ontinyent, un esdeveniment que ha rebut a milers de visitants en l'edició que han qualificat com la més completa i inclusiva. Milers de persones de la Vall d'Albaida i comarques veïnes com la Costera, la Safor o l'Alcoià han visitat aquest llarg cap de setmana del divendres a ahir dilluns, dia festiu a la capital de la Vall, la Fira d'Ontinyent, en una edició la del 601 aniversari que ha estat qualificada com la més completa dels últims anys. Tant el públic en general com comerciants i hostalers han valorat positivament els canvis realitzats a la disposició dels espais i les novetats introduïdes, com ara la Fira Jove, ubicada al pàrquing de la Sala Gomis amb una carpa gegant per a la zona de concerts, l'oferta gastronòmica unificada, l'ampliació de Firauto o el dia sense soroll. I no ens oblidem de les atraccions mecàniques, una quarantena que han fet sobretot les delícies dels més menuts. Hi ha llocs per a tot el món, pues per a música, tant per a xiques xocotets, per les tendetes, molt bé, n'hi ha de tot, o sigui que molt bé. Cada any millor, sí, la veritat és que molt bé. La fira m'agrada molt perquè hi ha moltes atraccions de diversions i molts xiquets poden divertir-se muntant a les atraccions. I l'atracció que més m'agrada és la de l'Albinisse. Un espai destacat a la fira ha estat el destinat al comerç local, enguany situat en una de les entrades amb més afluència, com és l'inici de l'Avinguda Benicadell, on es disposaren al voltant de 20 stands. Jo la feria este año muy positiva, creo que las novedades a la vista está lleno, nos ha gustado mucho. La parte comerciante, que es la parte que me corresponde a mí, y en este caso a Comerçin, positivo a tope, o sea, ha habido mucha gente, ha habido mucho atractivo, se notaba que había mucha afluencia de gente de fuera, eso es importante, y nada, yo deseo que continúe igual. Ahir dilluns, el dia sense soroll, fou tot un èxit i els xiquets i xiquetes amb trastorn d'espectre autista i persones a les que molesten els sorolls forts van poder gaudir com qualsevol dels atractius de la fira. Una iniciativa que torna aquest diumenge, dia 24. Nosaltres pensem que per a les persones en TEA ha sigut meravellós, val? Que vamos, impressionant, perquè els xiquets entren, n'hi ha xiquets que per a ells era pràcticament impossible acostar-se a la fira, per el soroll que des de fora ja es sent, i avui han aconseguit entrar a la fira i han aconseguit gaudir en les seues famílies d'estar una estoneta en la fira i poder pujar. Ja no sols per als xiquets en TEA, sinó que jo crec que a molta gent li ha vingut molt bé, perquè la hipersensibilitat auditiva no és sols per a persones en TEA, sinó que hi ha molta gent que té hipersensibilitat i no està diagnosticada de TEA. La Fira d'Ontinyent continua aquest cap de setmana. Del 22 al 24 de novembre romandrà oberta amb un 50% de descompte a les atraccions. Uns preus especials que també oferiran algunes de les parades i llocs de venda que envolten tot el recinte. 42 aparadors de València ja estan preparats per a donar la benvinguda als runners de la Marató Trinidad Alfonso. I és que una trentena d'il·lustradors han sigut els responsables de donar vida a les imatges que van a veure a continuació. Aquests són alguns dels 42 aparadors del centre de València que ja estan preparats per a donar la benvinguda als runners de la Marató Trinidad Alfonso.
Una trentena d'il·lustradors han sigut els responsables de donar vida a aquestes imatges per a competir en l'última edició del concurs d'aparadors que organitza anualment l'Associació de Comerciants de València. La quinta edició del concurs d'escaparates, lo que hemos hecho es innovar, cambiar un poco, evolucionar e incorporar a los artistas o a los ilustradores para que decoren los escaparates de los comercios que quieren participar. Amb el lema «Els comerços corren la marató», les botigues de la ciutat cerquen visibilitzar aquests espais alhora que es fomenta un esdeveniment que enguany reunirà a prop de 25.000 corredors. L'objectiu no és altre que dar la bienvenida a tots els runners, felicitar-los, posar en valor l'evento del Maratón de València, visibilitzar als comerços, visibilitzar als artistes, i els premis són 3 premis de 500 euros per als escaparates. Dos d'aquests premis seran triats per un jurat professional. El tercer guanyador dependrà del públic que els qui podran votar a través de la web de l'associació en un procés que també compta amb regals exclusius. Lo que hacemos todos los años es que la gente que participa para seleccionar ese escaparate de votación popular, pues entre esos participantes se sortean 20 bonos de 100 euros para consumir cara a las compras de Navidad. Serà el pròxim 28 de novembre quan l'Associació de Comerciants revele els noms dels 3 aparadors guanyadors, perquè durant el cap de setmana de la Marató tots els aficionats del running puguen gaudir de les seues il·lustracions més esportives. Aquestes han sigut les notícies de la jornada. Ens despedim per avui, però tornem demà a la mateixa hora per oferir més informació de la Comunitat Valenciana. Que passa una bona nit.